almenys coneix el que té a prop de casa. I què tenim a prop de casa? Bueno, tenim... Comencem per les avellanes. Estan envasades per la cooperativa. La mel. Tenim l'oli, amb els diferents formats, des del plàstic, llauna, vidre. I també el que hem començat, que és el sabó, que és sabó fet amb oli verge. La mel és nostra? La mel... Vull dir, és d'apicultors d'aquí? No. Però és de la zona? Sí, és de la zona. Sí. I el sabó? El sabó, sí. El sabó està fet per nosaltres i és amb oli verge, oli igual que el que està envasat aquí. Ah, molt bé. I llavors hi ha diferents aromes, suposo? Sí, bueno, estem començant, però la idea és esta, que hi hagi 2-3 aromes. Sí. I tampoc més, perquè si no porta molta feina, però si era això la idea. La idea. Teniu farina de garrofa? Farina de garrofa, també és de comercial Garrofa, de la cooperativa que hi ha de segon grau a Mont-roig, sí, que som socis, i doncs, bueno, és la farina que s'utilitza per pastissos i de més. I va acompanyat d'un llibre de la pastisseria i la cuina de la Garrofa? Sí, o sigui, fa poc es va presentar aquest llibre, que l'han fet entre Fundació Alícia, també ha participat la família esta que està al polígono... Sí, que tenen una empresa de nats, sí. També hem participat amb les diferents receptes que hi ha de la farina de garrofa. La Fundació Elisa, quina fundació és? La Fundació és la que té relació amb Ferran Adrià, els que havien sortit d'allà de Ferran Adrià. Sí. I aquests a Barcelona, doncs, bueno, fan tota mena de pastissos i de més. Són gent que estan amb tot lo de la reposteria esta. Molt bé, doncs molta sort, ja en direu què tal. Ja t'ho explicarem. Ja ens ho explicareu, però molta sort, que a veure si el temps ens respecta. Ens acompanya, sí. I finalment es pot vendre molt. Bueno, vale? Gràcies. Gràcies. Vinga. Vinga, a nosaltres. Amb caixes del Prader, amb caixes del Prader, eh? Home, què et penses? La qualitat del vi de la serra s'ha de notar, home. La serra, doncs... Ets una visitant aquí a l'Hospitalet? Sí. I a què has vingut? Sabia que hi havia la festeta aquesta i coneixo els del CLC d'Anguera i ma germana està a la cooperativa de Tivissa. O sigui que tens aquí la família i amics. Sí, i no bec vi. Així que no podeu preguntar de vi. Bueno, és igual, però sí que consumiràs una altra cosa de producte, com oli. Sí, l'oli de Tivissa, boníssim. Vale. Les ametlles? Boníssim. Les avellanes? Tot bo. La mel? Les avellanes i la mel, el meu home em fa molta. Fai propaganda, ja que en parlem. Digues que sí. Vas bé. A tu t'agraden iniciatives d'aquest estil, d'aquest tipus? Sí, sí. Fires? No. I vas amb alguna altra fira? No. No? No. Habitualment no visites fires, no? No, és que cauen així a prop, amb una la nova, que es fa la de l'oli. Aquesta d'aquí, que és la primera, no? Sí. Han vingut perquè sabíem que tenim gent i que hi era, i si ho tornen a fer, tornarem. T'agradaria que tingués continuïtat? Claro. Sí? Sí. No provaràs el vi? No, perquè no m'agrada. Doncs aconsella'm algun producte per comprar que no sigui vi. Sí, l'oli de Tivissa. Moltes gràcies. I bé, bé? L'Espluga de Francolí. L'Espluga de Francolí. Com s'ha assabentat d'aquesta fira? Doncs pues per la meva filla, perquè ells tenen una oficina aquí a Vandellós. Treballen aquí, també. Molt bé. I llavors... mitjançant, doncs, ella m'ho havia enterat i m'ha dit, diu, papa, diu, hem d'anar a veure aquesta fira, diu. Molt bé. T'agradarà, diu, que és del vi i de coses d'aquestes. Jo, com que aquests temes m'agraden... Sí? I quants vins ha tastat fins ara? Aquest és el primer. És el primer, per tant, no li puc preguntar què li sembla. Què li sembla aquest? Aquest me sembla fantàstic, està molt bé. Sí? Sí, és un criança, està molt bé. Normalment, la gent, quan tasta vins, què és el que ha de fer per fer-ho correctament? Vostè què entén? Tastar un vi? Sí. Doncs primer se l'ha d'olorar, és molt important olorar-ho, i després posar-se a la boca i no empassar-se molt de pressa, s'ha de degustar el vi. Què és el que es nota amb això? La textura, l'aroma... Sí. La textura, i llavors notes... No sé, això que diuen de...
de les flors, que té el gust a... O a fruita, o a flors, a fusta... A fruites, sí, del bosc i coses d'aquestes. Això és veritat, no? Diuen que sí. Vostè ho ha comprovat? Sí. Sí. Això de menjar un trosset de pa amb oli entre un vi i un altre també el recomana? És molt més bo. Sí? És que el vi sol en si costa més. Sempre si vas a fer tastos de vins i coses d'aquestes, sempre te donen unes llesquetes de pa o alguna cosa, doncs, per ajudar una mica més. Habitualment vostè va a fires de vi? No és qui vaja, però allà al nostre poble fem la festa de la Verema. Sí. I llavors a la festa de la Verema pues, es fan tastos de vins i tot. S'organitzen tastos. Uh-huh. I sí, el tast sí que hi va. A nivell de consumidor, a vostè li sembla interessant fer tipus d'aquestes fires? Oh, i tant, que sí. Per? No sé, per promocionar doncs, tots els vins que tingueu per aquí a la zona. És clar que és interessant. Com consumidor. Sempre promocione. Vull dir, perquè els senyors que venen aquí pues, es donen a conèixer. Molt bé. Havia vingut alguna vegada a Hospitalet, vostè? Sí, l'any passat. Vaig venir uns dies de vacances. Com t'has assabentat d'aquesta fira? Bueno, tenim oficina aquí a l'Hospitalet i per això coneixíem que la feien i com que aprofitant que estem aquí a prop, ens hem vingut. Molt bé. Turísticament parlant, et sembla interessant o com consumidor de vi? M'interessa més com a consumidor de vins, perquè turísticament no tinc aquest vessant aquí a l'hospital. Vinc per feina, llavors no m'ho plantejo, però amb el sentit de consumidor de vins sí, per conèixer el producte de la zona. I què et sembla el producte de la zona que has provat fins ara? Doncs de moment prou bo, perquè no el coneixia de nom, havia parlat alguna vegada amb algun productor, però no l'havia tastat i de moment ho trobo realment bo. Iniciatives com aquesta, tu penses que han de tindre continuïtat? Jo crec que són molt necessàries i fins i tot fer molta difusió més enllà de la comarca i fins i tot de la província. Hem de traure gent de Barcelona, gent d'altres mercats o de Madrid, mercat interior, que coneguin el producte i la zona. Doncs dóna'ns una idea, com ho podem fer? Pues no ho sé, jo crec que fem promoció a tot arreu i no només aquí. A veure, nosaltres portem uns vins, doncs un blanc, un rosat, un criança, un vi negre normal i un vi dolç. I a més portem l'oli, que és, bueno, vins n'hi ha de moltes varietats, però l'oli per mi és la nostra estrella. Habitualment us presenteu a fires d'aquest estil, de productes de la terra? Sí, les fires comarcals que hi ha, i amb l'oli doncs, a les fires de Reus, a la fira de Tarragona, inclús ara hem anat a Barcelona, que també es va fer una fira de l'oli. I què tal les fires? Tenen èxit? A veure, los, què és les fires de l'oli, la mostra siurana que es fa cada any a Reus, que és l'època de, és el novembre, és època d'oli, d'elaboració d'oli, i la de Tarragona funciona molt bé. Los vins los hi costa una mica, el que és ara anirem a la fira del vi de Falset, que és el mes de maig, la primera setmana, no sé, 4, 5 o 6 de maig, pues també funciona una mica perquè allí passa gent enteses amb vins i que van a comprar vi, no van solament a copejar. Les fires de petit format com aquesta són interessants a nivell Home, de venda o de relacions? Jo crec que aquí baix són bastant interessants perquè suposo que hi ha molta gent de fora aquí que està de vacances i llavors és interessant perquè pots fer algun client. Vull dir, si fas una fira que només hi ha gent del territori, tothom té vi, tothom té oli,
Però clar, si ve gent de fora del territori, evidentment, ni que tinguin oli o vi, volen provar una cosa diferent. Què és el que porteu? Doncs portem oli, portem vi, licorosos, ametlles torrades, avellanes torrades i unes pastetes que fem amb ametlla i amb oli. Què són aquelles? Aquelles. Els licors que porteu, quins són? Moscatell, Mistela i Garrasi. Quina és, quan vosaltres, ha participat alguna fira d'aquest tipus? A la de Mora la Nova de l'oli. I què tal? Bé, el que passa és que com que tothom coneix ja l'oli de les cooperatives de Parià, no es ven. No es ven? No. És difícil? Ja tens contacte amb les altres cooperatives, però de venda no n'hi ha, perquè clar, normalment la gent que et coneix ja et ve a la cooperativa a comprar. Ja, i a més, l'oli de la zona és similar, no? Sí, i a més és una fira que es fa a l'hivern, es fa al mes de gener, i bueno, hi ha la concurrència de la gent dels pobles, no ve gent de fora. Bueno, aquesta potser... Aquesta trobo que és ideal, ideal, sí. Perquè ve molta gent de fora. El que passa... Bueno... És el temps, no? Bueno, això ja ho sabem. Ho sabem i haurem d'estar... Les expectatives si sortim corres o no, no? Sí, però bueno, està molt bé. Ara per ara t'han preguntat algo, s'han interessat per què, quin és el producte? Per l'oli, les pastetes aquestes d'ametlla, que han cridat molt l'atenció, i l'ametlla i la veiana torrada. Això a la gent de fora li agrada. Ja hem venut, ja hem venut bastant ja. Sí? Que ens estàvem plantejant d'anar a Tivissa a buscar més cosa, perquè... Mira que bé, si amor, m'has dit que la gent no s'arrencava, almenys aquí heu venut. Aquí molt bé, molt bé. Sí? Té bona perspectiva, doncs? Sí, sí, jo estic contenta. Doncs me n'alegro. Tu creus que tindrà continuïtat, té tipus de fira d'aquest estil? Jo espero que sí. Espero que sí, que l'any que ve tornem a poder fer la fira, que puguem portar més coses i que hi hagi un ambient que el temps ens ajudi. A veure si és veritat. I com podem veure, estem encara a la sala Infant Pere. Hem estat a fora perquè sembla ser que el temps ens ha respectat i en uns moments començarà l'actuació de l'Orfeo Tivissà. També ens queda veure la Batadip, que són aquests nois que fan batucada. Heu sentit les persones que ens han explicat que a tothom li sembla molt bé fer iniciatives, tenir iniciatives d'aquest tipus, entre altres coses perquè coneixem productes que estan a les rodalies, que són de casa nostra, de la nostra terra, molt més sans, molt més baratos perquè no han de viatjar mig món per arribar a la nostra taula i també boníssims. Hem de consumir productes de la terra, productes de casa nostra. I una cosa us volia dir, és una iniciativa de la Midit, i la Midit ja sabeu que la forma en bandelló és l'Hospitalet de l'Infant, Pratidip i Tivissa. Han escollit l'Hospitalet de l'Infant, entre altres coses, perquè al fer-les aquestes dates, que és Setmana Santa, volien aprofitar doncs, la tirada que té per molts turistes al venir a visitar un lloc de costa. Aquesta ha sigut la raó i sembla ser que han encertat perquè hem vist moltes cares de fora. A tothom li ha agradat vindre a conèixer i compartir amb nosaltres aquesta primera fira de productes de la terra. Esperem estar i poder celebrar la segona. Ara us deixem amb l'Orfeo Tivissà, que estaran en uns momentets. Nosaltres ho deixem aquí, jo ho deixo aquí, vosaltres veureu més imatges i com sempre, darrere de la càmera, Jordi Marcó, i és una producció de Televisió de Vandellòs i Ràdio L'Hospitalet de l'Infant. Fins la pròxima. We'll be right back.